Per quarta vegada es commemora a Torredembarra la batalla més famosa que va enfrontar l'any 1713 catalans i borbònics a la Guerra de Successió. Aquest cap de setmana s'ha fet una recreació històrica d'aquell fet d'armes que aviat arribarà al seu 300 aniversari. La vila de Torredembarra ha retornat aquest cap de setmana al segle XVIII, concretament el 16 de juliol de 1713. Va ser llavors quan, en el marc de la Guerra de Successió, es van enfrontar un escamot de voluntaris catalans i un destacament de l'exèrcit borbònic. La batalla va acabar amb una derrota dels catalans. La importància que té és que a partir d'aquest moment a Torredembarra es comença a aplicar el que són les lleis de Felip V, i tota la repressió que va significar el fet, i que acabaria concloent amb el que és el decret de nova planta de 1716. Per rememorar aquells fets, ja fa 4 anys que se celebra la festa de la batalla de Torredembarra, que enguany ha passat d'1 a 2 dies. La recreació històrica de la batalla, amb el campament militar a la plaça del Castell, ha estat una de les principals atraccions. Intentem explicar-la al públic vestits d'aquesta manera, com a mínim despertar l'interès. Després la gent se'ns acosta, demana, parlem, els recomanem lectures. Bé, és una forma com una altra de viure la història. Viure-la d'una forma festiva que tregui l'atenció del públic i, per tant, de visitants.